Parlem ara del delicte de trencament de condemna amb un increment del 82% en 12 anys. I m'aturo aquí un moment. El delicte de trencament de condemna és un dels delictes amb més reincidència per part dels autors en l'àmbit de la violència de gènere, provoca un augment de la inseguretat en la víctima, por, la invalida i, per tant, és un delicte que impacta en el seu procés de recuperació i que es transforma en una violència psicològica. En els darrers 5 anys, un 34% dels autors van realitzar entre 2 i 5 trencaments de condemna i un 4,4 més de 6 delictes de trencament de condemna. Per tant, és important que en aquest punt ens preguntem què podem fer al respecte, perquè el sistema actual no està fent desistir els autors i ens hem de preguntar si caldria, i cal, la resposta serà sí, un enjudiciament més proper en el temps. Com passa amb altres matèries delictives, potser no caldria augmentar les penes, sinó vincular el comportament prohibit amb una conseqüència que faci a l'agressor replantejar-se el trencar la mesura. Estem treballant per posar el focus en l'agressor. Estem d'acord en què s'ha de posar més el focus en l'agressor, per tant ja no és una pregunta, ja no m'ho he preguntat, ja he respost directament. Creiem absolutament que sí, m'estan fent des d'aquí que sí i aquí incloc també la revisió de les mesures de control telemàtic. Però tot i això, convindreu amb mi que la policial no ha de ser la solució als problemes de la societat. És una peça més, de la mateixa manera que ho és la judicial. És necessari que a nivell comunitari trobem la clau. Hem de posar el focus en l'educació, en la comunitat i continuar treballant també des d'aquí.